Home, el Botigues al carrer ja és una campanya molt consolidada, ja fa moltes edicions que sortim al carrer, mai més ben dit, i la veritat és que de canvi no cap el tindre ganes de sortir, de comprar i de disfrutar fent les compres una miqueta més econòmiques que en la temporada de les botigues. La campanya de Nadal, es va notar la crisi o no tant com temíeu? Bueno, a veure, la crisi es nota, això ja no cal dir-ho, però que la gent continua comprant, mirant una miqueta el que té que comprar i evidentment pues, ens sortirem cap davant. Gràcies. De res. Sí.